Si me quieres escribir, ya sabes mi paradero. Si me quieres escribir, ya sabes mi paradero. Tercera brigada mixta, primera línea de fuego. Tercera brigada mixta, primera línea de fuego. Aunque me tiren el puente y también la pasarela, aunque me tiren el puente y también la pasarela, me verás cruzar el puente en un barquito de vela. Me verás cruzar el puente en un barquito de vela. Y si me quieres escribir, ya sabes mi paradero. Si me quieres escribir, ya sabes mi paradero. Tercera brigada mixta, primera línea de fuego. Aunque me tiren el puente y también la pasarela, aunque me tiren el puente y también la pasarela, me verás cruzar el Ebro en un barquito de vela. Si me quieres escribir, ya sabes mi paradero. Si me quieres escribir, ja sabes mi... Però una cosa sí que la tenim clara, és a dir, hi ha repressió quan s'acaba amb la vida física d'una persona. Quan es mata una persona hi ha repressió. I d'aquí comencen tots els matisos, de quan se la maltracta, quan se la tanca, quan se li treu la feina. Per tant, hi ha tot un tipus de repressió que és molt fàcil de detectar i de saber i de quantificar, com poden ser les penes de mort, les morts, els assassinats, la gent tancada, els judicis que es fan, totes aquestes coses. Però llavors hi ha un altre tipus de repressió que aquesta és més difícil perquè queda més difosa, està a l'ambient i és quan es crea por. Quan es crea por i quan un veí té por que l'altre el delanti o el denunciï, es va creant tot un ambient. Que això també, d'alguna manera, és repressió, perquè és molt difícil, llavors, d'estudiar. Mi paradero, tercera brigada mixta, primera línea de fuego. Tercera brigada mixta, primera línea de fuego. Tercera brigada mixta, primera línea de fuego. Tercera brigada mixta, primera línea de fuego.